El problema és que tenim un tauler d'escacs i en aquest tauler d'escacs volem analitzar tots els quadrats que hi podem veure, tenint en compte que els quadrats els mirarem segons línies verticals i horitzontals. Vosaltres quants quadrats veieu aquí? Així, d'entrada, sense pensar gaire. 8x8, 64. Més el gran, no? Hem començat pensant que hi ha un gran quadrat que és de 8x8 i només en tenim un, i de quadrats petits, de 1x1, n'hi ha 8x8, que són 64. Bueno, doncs entre aquestes dues màximes hi haurà més quadrats. Doncs es tracta que els busqueu. Tots han començat igual, tots han començat buscant els quadrats de 2x2, després els de 3x3, o sigui, ningú ha començat el problema des dels de 8x8, 7x7. Al principi ens ha semblat senzilla i que ho teníem de seguida, però després, quan ens ha vingut la professora i ens ha qüestionat que ens faltava algun quadrat, hem observat que ens deixàvem quadrats al mig. De 8x8, quants n'hi haurien? 3x3, que són 9. De 7x7, quants n'hi haurien? Que són 16. Hem observat que va molt millor començar del gran al petit, per exemple, del 8x8 al 7x7, més que començar des del petit al gran. Hi ha hagut gent que ha necessitat comptar un per un els quadrats, mentre que n'hi ha hagut d'altres que quan els hi ha sortit el 64, el 49 i el 36, ja han vist que això es tractava de nombres quadrats i ja no han comptat absolutament res. Aquí el que fem és trobar la llei general, el patró, que als nens els va molt bé per després buscar solucions al treballar nombres més grans. El que els hi ha costat una mica més ha sigut generalitzar això, no? Si en lloc de tenir un tauler de 8x8, com és un tauler d'escacs, tenim un tauler de 10x10, què passarà? El màxim nombre seria 10 al quadrat i el mínim seria 1 al quadrat. Ara imaginem-nos que tenim un tauler de 10x10. Què ens sortiria? 10 al quadrat, més 9 al quadrat, més 8 al quadrat, un de n per n, quin serà el primer? N al quadrat. Més n menys 1 al quadrat, més n menys 2 al quadrat. I això ho he fet jo sola a la classe. I si ho pots fer amb una estona, amb que ets dos a l'aula, doncs molt millor. El que passa que aquest treball és un treball que igual m'ha durat 6 dies, eh? En el moment en què els deixes anar i els punxes una mica, fan moltes coses els nens, eh? Moltes.